Bona tarda. La meitat de municipis de la comarca ha canviat l'alcaldia aquest passat cap de setmana. El republicà Juli Fernández és el nou alcalde de Sabadell gràcies a un pacte de govern amb la Crida que posa fi a l'era Bustos i a 20 anys del PSC. Rubí i Sant Cugat mantenen el mateix color polític. En parlem de seguida, serà després del sumari. Cinc alumnes de quart d'ESO de l'Escola Tecnos han fet un curtmetratge que reflexiona sobre el bullying com a projecte de final de curs. El curt es pot veure a la pàgina web del centre i està penjat a YouTube. Jordi Cuesta serà el president del projecte de refundació del Terrassa Futbol Club, En la vicepresidència, de Fons Dobles i Alberto Rodilla. La nova societat anònima esportiva tindrà un pressupost de 100.000 euros. Torra Bonica acull aquests dies al rodatge de l'última pel·lícula de Marta Argarona, Sequestro, amb Blanca Portillo, Antonio Deixent, Nausica Bonin i José Coronado. Produeix Rodar i Rodar. Com dèiem, la meitat dels municipis de la comarca té nou alcalde o alcaldessa des de dissabte. El més destacat és Sabadell, on el republicà Juli Fernández és el nou alcalde gràcies a un pacte de govern amb la CRIDA. A part de Sabadell, el PSC perd 4 alcaldies més, mentre que Convergència i Unió perd 3 alcaldies de la nostra comarca. La meitat dels municipis a la comarca té nou alcalde o alcaldessa des de dissabte. El més destacat és Sabadell, on el republicà Juli Fernández és el nou batlle gràcies a un pacte de govern amb la CRIDA, plataforma que integra l'Entesa i la CUP. A mig mandat, al maig del 2017, Fernández cedirà l'alcaldia a Matías Serracant portaveu de la CRIDA. A banda de Sabadell, el PSC perd quatre alcaldies més. Són Barberà, ara amb Sílvia Fuster, de la Plataforma Ciutadana per Barberà, Castellbisbal, ara amb Joan Playà, d'Alternativa per a Castellbisbal, Cerdanyola, amb Carles Escolà, de Compromís per Cerdanyola, i Ripollet, amb José María Osuna, d'Ara Decidim Ripollet. Per la seva part, Convergència i Unió perd tres alcaldies. Polinyà, que passa al socialista Javier Silva, Sant Quirze, ara amb la republicana Elisabet Oliveres, i Sant Manat, que assumeix Marc Berneda de l'Assemblea Ciutadana de Sant Manat. Esquerra s'ha fet amb la batllia de Becarisses, amb Antoni Massant al capdavant, desbancant l'històric Salvador Boada de la Unió d'Independents per Becarisses. En dos municipis, el PSC manté l'alcaldia, però amb canvi de titular. És a Rubí, ara amb Ana Maria Martínez, i a Montcader-Reixac, amb Carme Porro, que substitueix Maria Elena Pérez, imputada en el cas Mercuri. En 12 municipis de la comarca es manté l'alcalde o alcaldessa. Són els socialistes Eva Menor Abadia, Ignasi Jiménez de Castellà, Teresa Pedrós a Palau Solità i Jordi Vallarta a Terrassa. De Convergència i Unió repeteixen Mercè Cunés a Sant Cugat, Mireia Solsona Mata de Pere, Cesc Cabarenguer a Vila de Cavalls i Mateu Comalrena de Sobregrau a Gallifa. També continuen els republicans Marta Roquer a Rellinàs, Ricard Torralba a Sant Llorenç a Vall i Joan Vallbé a Ullastrell, així com Isabel García Ripoll, a Santa Perpètua, l'única ciutat a mans iniciativa. Ara, un cop aclarit el panorama en tots els ajuntaments, el PSC és la força que té més alcaldies a la comarca, 7, Esquerra, en T6, Convergència i Unió, 4, i Iniciativa 1. Cinc poblacions tenen alcalde de formacions de caire municipalista. Canviem de tema. La companyia elèctrica Endesa destina 26 milions d'euros al pla anual per a la campanya de protecció dels boscos. L'actuació consisteix en la neteja i cura de la massa forestal que creix al voltant de la xarxa elèctrica i la realització de termografies més enllà de les revisions exhaustives de totes les instal·lacions. Endesa destina aquest any 26 milions d'euros al pla anual per la campanya de protecció dels boscos a Catalunya. L'actuació consisteix en la neteja i cura de la massa forestal que creix al voltant de la xarxa elèctrica i la realització de termografies, més enllà de les revisions exhaustives de totes les instal·lacions. En els últims quatre anys, la companyia ha destinat a aquesta iniciativa 110,5 milions d'euros. L'objectiu és millorar la qualitat i la continuïtat del subministrament als més de 4,3 milions de clients que té a Catalunya. Dels gairebé 97.000 quilòmetres de línies elèctriques que Endesa té a Catalunya, un 55% són aèries i, per tant, estan subjectes d'alguna manera a zones boscoses o amb vegetació. Per aquest motiu, una de les tasques essencials és la tala i esporga selectiva de la massa forestal. Dins dels programes de manteniment de les línies elèctriques i com a mesura preventiva, la companyia fa revisions termogràfiques en helicòpter de la xarxa de mitjana i alta tensió. Cada 3 anys Endesa revisa a Catalunya més de 4.000 km de línies aèries d'alta tensió, 18.000 de mitjana tensió i 30.000 de xarxa de baixa tensió, així com altres infraestructures elèctriques com les subestacions. Aquestes accions es complementen amb revisions oculars aèries a peu de línia. Endesa utilitza, a més, drons equipats amb càmeres d'alta resolució per comprovar l'estat de la xarxa elèctrica, especialment en punts de difícil accés i sense haver d'interrompre el servei als clients. Alumnes de quart curs d'ESO de l'Escola Tecnos han elaborat un curtmetratge sobre el bullying, un tipus d'assetjament en l'àmbit escolar. Pretenen explicar què és, els diferents tipus d'abusos que es poden produir i també com es pot solucionar aquest problema de maltractament entre companys de classe. L'assetjament escolar o bullying és una forma específica de maltractament entre companys de classe, entre iguals. Malauradament, cada any es produeixen casos i alguns acaben de forma tràgica. Roser Vigorra, Berta Carrera, Sergi Castilla, Irene Rastó i Jana Sanauja són els cinc alumnes de quart d'ESO de l'Escola Tecnos que han fet un curtmetratge sobre el bullying. El vídeo explica què és, els diferents tipus d'abusos que es poden produir i sobretot reflexiona sobre com es pot solucionar aquest problema. En el fons, aquests nois i noies han arribat a la mateixa conclusió que els experts. Una situació d'abús no es dona si no hi ha un entorn que la tolera i que fins i tot la fomenta. El vídeo dura quatre minuts, més o menys, quasi quatre minuts, i vam decidir fer que es veiés una mica el que és el bullying i després una mica buscar una solució pel bullying i que no fos tan tràgic al final, diguem-ne, que acabés bé. I veiem com, com evoluciona perquè la gent decideix ajudar-lo. Volíem reflexar això al vídeo. El curtmetratge és el projecte de final de curs d'una assignatura optativa que barreja la informàtica i la música. que Moltes vegades estem acostumats ara a valorar els resultats finals, no?, i en aquesta assignatura ens permet gaudir a ells i a tots de tot el procés. La discussió, el que hem estat parlant, la reflexió que hem fet amb els grups, l'intercanvi d'idees, clar, això no es veu en el vídeo. Han disfrutat tant del final però crec que molt més del procés. No? El curs s'ha penjat a la pàgina web del centre, al YouTube i s'ha compartit al Facebook. En només dos dies ha rebut més de 1.200 visites i la xifra va en augment. L'Institut Torre del Palau ha participat a Colòmbia en unes jornades que han tractat l'ús de les noves tecnologies en l'àmbit educatiu. Aquest centre de secundària és un dels pocs que permet la utilització del telèfon mòbil entre els seus alumnes. El director de l'Institut Torre del Palau, Evaristo González, va viatjar la setmana passada a Colòmbia per participar al segon Congrés Internacional de Lectura i Escritura en la Societat Global, que s'ha celebrat a Barranquilla. González ha estat un dels quatre docents i l'únic europeu que ha impartit una conferència. El seu paper ha estat el d'explicar com s'ensenya llengua amb les noves tecnologies, un àmbit en el qual el Torre del Palau ha estat pioner i que treballa des de fa 18 anys. De fet, aquest centre és un dels pocs que permet la utilització del telèfon mòbil entre els seus estudiants. Per preparar els alumnes per al futur, doncs hem de contar quin és el present i cap a on anirà l'educació. I els formats digitals no són la finalitat. No es tracta de que coneguin com funciona un telèfon mòbil. no, es tracta de que coneguin com es pot aprendre amb un telèfon mòbil. La omnipresència de les xarxes socials i els ordinadors ha empès als centres educatius a incorporar-los en els seus plans d'estudi. No en va els adolescents d'avui escriuen molt més i més ràpid que els de fa 20 anys. Ens ha ajudat moltíssim a enriquir el nostre lèxic i a parlar molt bé perquè és això el que dius, és, si no sabíem una paraula la buscàvem al diccionari o, o la traduïem al cas, del castellà al català, és això. I els llibres estan molt, bé, molt ben adaptats i alguns tenien també un, un petit diccionari de lèxic i tal. Jo crec que ja els nens des de primer de, de l'ESO ja venen aquí amb mòbil, amb la compte de Twitter, de Facebook, d'Instagram feta. O sigui, el fet de només fotos pues, també és molt no sé, que agrada molt i fem servir molt Instagram i també així de forma més directa Snapchat. Jo, per exemple, quan vull escriure molta cosa i, i no, no sóc capaç d'organitzar-me els pensaments, doncs dic, bueno, és igual, no escric bé, però ho, ho dic tot i ja m'entendran. González ha impartit a Colòmbia diversos tallers relacionats amb les xarxes socials. Encara que sembli mentida, Twitter ens pot fer millors redactors. O sí, sigui, Twitter, i s'estan fent estudis, està fent que es millori el llenguatge. Per què? Perquè Twitter té un reconeixement social molt més elevat que Facebook, per exemple, i a més a més, com que tens només 140 caràcters, doncs t'has d'adaptar i penses molt el que fas, i al pensar molt el que fas, la llengua intentes que sigui millor, perquè penses més. Avui, a l'Institut Torre del Palau, només es treballa amb llibres digitals. La sala Maria Plans del carrer Gaudí ha estat escenari aquest dilluns a la tarda d'una conferència que estava programada inicialment amb motiu del Dia Internacional de la Dona, però que es va haver d'ajornar. La xerrada ha portat per títol Temps de prevenir, què és l'endometriosi? I ha anat a càrrec del doctor Francisco Carmona, cap de ginecologia de l'Hospital Clínic de Barcelona. L'endometriosi és una malaltia sovint progressiva en la qual part de la mucosa uterina s'implanta fora de l'úter. La majoria de les vegades els focus d'endometriosi es troben a la zona pèlvica, tot i que també es poden trobar en altres punts com a la pell o pulmons. L'activitat ha estat organitzada per populars de Terrassa i estava marcat en el programa d'actes de... que s'organitza des de l'Ajuntament de Terrassa i de la comissió 8 de març, integrat en el programa d'activitats dels grups d'entitats i associacions es va haver de suspendre en el seu moment en senyal de dol per les víctimes de l'accident aèri de la companyia German Wings en els Alps francesos. Terrassa, la... Primeres passes del nou projecte de l'empresari Jordi Cuesta per a un nou Terrassa Futbol Club. Aquest dilluns s'ha presentat l'estructura esportiva, social i econòmica davant d'alguns responsables del futbol a Garenc. Cuesta serà el president d'aquesta nova societat anònima que el podria ocupar la plaça de la Penya Sant Pedro a Primera Catalana. El projecte de refundació d'un nou Terrassa Futbol Club ja està en marxa. Aquest dilluns s'ha presentat l'estructura esportiva, social i econòmica d'aquest nou club que lidera Jordi Cuesta i que ha despertat expectació entre alguns dels responsables del futbol de la ciutat. A nivell institucional, Cuesta serà el president. L'acompanyaran Ildefons Dobles, actual president de l'Escola de Futbol Bonaire, i Alberto Rodilla, responsable de l'àrea de comunicació i de màrqueting que ocuparan les vicepresidències. Empresaris de la ciutat i d'altres de fora ocuparan tasques dins la Junta i participaran en el capital social d'aquesta nova societat anònima esportiva que tindrà un pressupost de 100.000 euros. Unió en Terrassa Sant Pedro es perfila com el nom d'aquesta nova societat anònima, ja que l'objectiu és que ocupi la plaça federativa de la Penya Sant Pedro. A nivell competitiu, però, l'equip portarà el nom de Terrassa Futbol Club. De fet, en la presentació es van poder veure les equipacions de la plantilla amb els colors i escut que identifiquen l'actual Terrassa. Tot i això, no es descarta que Jordi Cuesta pugui arribar a un acord amb Bospac, empresa interessada en comprar la societat anònima que té els drets federatius del Club Agarenc. Volem començar un projecte nascut de la ciutat i en integrar tots els empresaris de la ciutat, a tots els pares i a tota l'afició. Necessitem el recolzament de tota la ciutat, els empresaris ja estan aquí també, necessitem les institucions també que ens facin un, una gira d'ull important i sobretot eh, la il·lusió que tenim transmetre-la a tota la gent. Sergio Montero exercirà de secretari tècnic d'aquest projecte i tot apunta que David Pirri l'acompanyarà en l'estructura, a més d'exercir d'entrenador de la primera plantilla. La confecció de la mateixa dependrà de si l'equip competeix a la primera catalana, ocupant la plaça de la Penya Sant Pedro o a tercera divisió. Un altre dels vells coneguts del futbol agarenc, Miguel Ángel Álvarez, s'encarregarà de la preparació de porters. L'objectiu és que aquesta nova entitat compti amb el seu propi futbol base. A partir de dilluns ja es podran formalitzar les inscripcions. Continuen les activitats programades pels veterans del Terrassa Futbol Club per recordar els 4 anys de l'època daurada de l'equip Sub-23. Entre el 1983 i el 1987, l'equip Sub-23 va aconseguir 4 campionats de Catalunya i un subcampionat d'Espanya. 30 anys després, els veterans del Terrassa Futbol Club han organitzat una sèrie d'actes commemoratius. Un d'ells, el que s'ha viscut aquest dilluns a la tarda al local de la Federació Catalana de Futbol a la carretera de Mata de Pere. En aquest punt s'ha inaugurat una exposició de les fitxes d'aquells jugadors. La mostra es pot visitar fins al 10 de juliol en horari que va des de les 4 de la tarda i fins a les 8 del vespre, de dilluns a divendres. En l'exposició apareixen fotografies i fitxes dels jugadors d'aquell moment brillant de la història del futbol local, alguns dels quals s'han deixat veure a la inauguració com el mateix Miquel Olmo. Les activitats continuaran aquest pròxim divendres a la Biblioteca Central de Terrassa, a la BCT, on acollirà una taula rodona amb la participació de l'aleshores president del Terrassa, Eduardo Possada i l'entrenador Antonio Linares. I ara us parlem de Corval. L'assessoria Vallparadís domina clarament el Corval català. Dissabte l'equip terrassenc es va fer amb el títol de Lliga, el segon consecutiu després de derrotar en la final el Castellbisbal. Amb la consecució del campionat regular, el Vallparadís suma un triplet aquesta temporada. L'assessoria Vallparadís ha revalidat el títol a la Lliga Nacional de Corbol, després de derrotar el Castell Bisbal per 22 a 24, en la final disputada dissabte al pavelló de Sant Llorenç. Així doncs, l'equip agarenc tornarà a representar Catalunya a Europa la temporada vinent. Gran ambient al pavelló, amb la participació de diferents grups de cultura popular de la ciutat, i partit de màxima rivalitat entre dos equips que han demostrat ser mereixedors d'arribar a aquesta final. De fet, la igualtat ha estat màxima durant la primera meitat, amb alternatives en el marcador per a Castellbisbal i Vallparadís. Cap dels dos equips ha arribat a disposar de més de dos punts de diferència i el descans arribava amb 11 a 13 per al conjunt de Miguel Ángel Tobaruela. A la represa, el Vallparadís ha encarrilat el triomf. Liderat per José Luis Curado, màxim anotador del partit amb 8 cistelles, ha arribat a col·locar-se 5 punts amunt, 17 a 22, a 10 minuts per al final. El Castell Bisbal, que arribava a una final per primera vegada a la seva història, ha pogut escurçar les diferències, però la falta d'encert en el tir en els minuts claus ha estat decisiva. La sensació és com si fos la primera vegada. La veritat, cada final són molt disputades. Fins a l'últim moment doncs, hi ha possibilitats de perdre o guanyar el partit i, i per tant doncs, l'emoció és, és molt gran. No? A més, un gran rival, el Castell Bisbal, ha jugat molt bé i aquestes finals fan molta afició i, i molt content, la veritat. Ja veníem amb tot guanyat perquè havíem complert l'objectiu que era poder disputar aquesta final i la veritat és que bueno, tenim molt que celebrar perquè ha sigut una gran temporada per al nostre club a seguir treballant i bueno, la idea és que s'han de llogar moltes finals per, per poder guanyar alguna. El Vallparadís posa la sidereta a una temporada per emmarcar després de guanyar també la Supercopa i la Copa Catalana i aconseguir un meritori cinquè lloc a l'Europa Cup. Felicitacions doncs al Vallparadís per aquest eh, nou triomf. Felicitacions, però també tocs eh, d'alerta, tocs eh, a la festa de l'hoquei català que s'ha fet a les instal·lacions de Cansales. El president de la Federació Catalana, Narcís Carrió, ha valorat positivament els èxits esportius. Anuncia que la pròxima Final Four de l'Eurohoquei es farà a Barcelona. També ha recordat, com a nota negativa, però, l'agressió a un àrbitre en un partit a cadet. Les instal·lacions de l'Atlètic de Terrassa van acollir divendres el sopar del 47è festival del hoquei català, acte que tanca oficialment la temporada esportiva. Com ja és habitual, durant la vetllada es van premiar els equips campions de Catalunya a les diferents categories i es van distingir a les persones i institucions que han destacat per donar suport a aquest esport. El Màxim Guardó de la Federació Catalana, l'Estic d'Or, va recaure en Santi Santanac qui va ser president del Club Deportiu Terrassa durant 11 anys. El president de la Federació Catalana de Narcís Carrió va valorar positivament els èxits esportius de l'hoquei català i va anunciar que la Final Four de l'Eurohockey Hockey League de la temporada vinent se celebrarà a Barcelona. Carrió, però, no va deixar passar per alt l'incident en el darrer campionat d'Espanya cadet en categoria masculina celebrat a Madrid amb l'agressió a un àrbitre per part de pares de jugadors. La federació vol manifestar la seva tolerància a zero amb aquesta mena d'actes, i dir-vos que davant de fets com aquests actuarem amb la màxima contundència que la normativa i la legalitat ens permeti. Que fa uns anys jo ja us comentava que el hockey no estava immunitzat dels problemes de la nostra societat. Nosaltres, moltes vegades, anem per allà i per aquí, dient que som un esport de valors. Però realment, realment, en els darrers anys hem pogut observar conductes que estaven lluny d'aquests valors. I finalment passa el que un dia o altre ha de passar. A l'inici de la propera temporada durem a terme una campanya de foment del respecte i de les bones pràctiques envers els àrbitres i adversaris i per la que us demanarem a tots el vostre compromís i participació. Per la seva banda, Josep Maria Biosca, president de l'Atlètic, va animar els clubs a canviar la seva mentalitat si l'hoquei català vol tornar a ser fort a nivell internacional. Em dóna la sensació que els últims anys estem fent uns passos enrere i que el nostre hoquei s'està allunyant de les posicions capdavanteres que fins ara ostentàvem. Jo crec que ha arribat el moment que hauríem de triar entre seguir com ara, seguir com ara amb el nostre hockey, el nostre hockey d'amics, familiar, ens ho passem molt bé, les nostres competicions, o fer un pas més i començar a pensar amb doncs, competir amb aquestes seleccions i amb aquests equips tan potents que cada vegada estan sortint més. No? Aquesta temporada, la Federació Catalana ha vist créixer en un 6% les llicències federatives. Més de la meitat de les 9.700 que hi ha ja a tot Espanya són de clubs catalans. Actors espanyols de reconeguda vàlua són aquests dies a Torrebonica. Estem parlant de Blanca a Portillo, Antonio de Chen i José Coronado, els quals roden Secuestro. La pel·lícula es basa en un guió d'Oriol Paulo, també autor de films com El cuerpo i Los ojos de Julia. La productora de cinema Rodari Rodarcine torna a la realització del thriller després de la seva última producció, la comèdia Solo Química, que s'estrena a finals del mes que ve. Ara és la pel·lícula Sequestro, dirigida per Marta Argarona, que també torna a la direcció de llargmetratges després de fer sèries per a televisió i publicitat. I torna amb actors de la talla de Blanca Portillo, Antonio de Chen i Vicente Romero, de trio protagonista. També hi participen Nausica Bonin i José Coronado, entre d'altres. La pel·lícula es basa en un guió d'Oriol Paulo, també autor de films com El Cuerpo i Los Ojos de Julia, totes dues rodades a Terrassa. Aquest dilluns s'ha pogut visitar el rodatge de Secuestro, que s'està fent a Torre Bonica. Mi personatge és un tipus eh, hecho en la calle, que treballa en los puertos, que ha tenido una relació con la protagonista de la pel·lícula, Blanca Portillo, hace 10 anys. Cuando secuestran a, a su hijo y ahí es donde comienza, pues, es un thriller que yo creo que eh, sus dos puntales son eh, la intriga y el suspense y que eso no quita para que haya momentos de emoción entre madre e hija eh, e hijo maravillosos. Es un rodaje muy muy profesional, pero donde cada uno sabe perfectamente muy bien su cometido. Con Mar se rueda estupendamente, es una mujer eh, muy lista, sobre todo. Eh, que sabe cómo cómo llevar las escenas y conducirlas eh, y todo dentro de una eh, de un respeto hacia el trabajo del actor estupendo. Seqüestro és la història d'una prestigiosa advocada que canvia la seva vida a partir d'un intent de segrest del seu fill. Després d'una roda de reconeixement, no aconsegueix reunir les proves suficients per inculpar el presumpte segrestador i que compleixi la seva condemna. A partir d'aquí, l'advocada pren la justícia pel seu compte fins a perdre el control de la situació i rebre les conseqüències imprevisibles dels seus actes. Aquest dilluns ha mort als 91 anys el pintor barceloní Romà Vallès, una figura imprescindible de la pintura contemporània a Catalunya. El compromís de la Fundació Antiga Caixa de Terrassa de vetllar per la conservació i la difusió de la seva obra va fer que Romà Vallès li cedís 680 obres i documentació. Part d'aquesta obra es pot veure precisament des de principis d'aquest juny al Centre Cultural de Terrassa, a l'Espai Romà Vallès. Romà Vallès era un dels introductors clau de les idees de l'informalisme a Catalunya, sent un dels màxims representants d'aquest corrent d'art abstracte. L'espai Romà Vallès és més que una sala d'exhibició, ja que pretén crear mostres itinerants que el Centre Cultural Terrassa facilitarà a aquells equipaments que tinguin interès en acollir-les. També es desenvoluparà una tasca pedagògica que facilitarà a les escoles documentació per ensenyar la vida i l'obra de Romà Vallès. Doncs precisament al Centre Cultural i fins al 15 de juliol es pot veure també una exposició de dibuixos i música de Salvador Alavedra. L'exposició Salvador Alavedra, el dibuix i la música mostra és una petita selecció dels dibuixos fets en viu i en directe als intèrprets musicals amb diferents formats i tècniques. Quan l'agrupació, grup filatèlic i numismàtic i de col·leccionisme va entrevistar Salvador Alavedra per al seu butlletí, aquest els va sorprendre amb la seva espectacular col·lecció de dibuixos de músics fets en viu i en directe als programes de mà dels concerts als que assistia. D'aquesta fascinació va sorgir una idea que en mans del fill de l’erudit artista, Ricard Alavedra, s'ha convertit en l'exposició Salvador Alavedra, el dibuix i la música mostra, inaugurada dilluns al Centre Cultural. Allà hi trobem una petita selecció de dibuixos referents al fet musical amb diferents formats i tècniques. El seu fill i comissari de l'exposició explica la metodologia de treball que tenia el pare. Ell va en busca d'un model amb constant moviment per captar l'essència del moment, sigui la motivitat de la música, sigui la llum, sigui la velocitat, sigui el gest tot això l'hem d'ajuntar la dèria documentalista que tenia el pare que té, el pare encara. Ell és un erudit, un erudit local i adreçava, a, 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 acabava aquests dibuixos amb la data del concert, el nom de l'artista que representava... L'acte d'inauguració ha comptat amb una audició del grup de jazz d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals de Terrassa, entitat a la que la vedra està molt lligat. La mostra es pot veure al Centre Cultural fins al proper 15 de juliol, de dilluns a dissabte de 4 a 9 del vespre, i tindrà continuïtat amb una conferència programada per dimecres de Festa Major, 8 de juliol, a les 7 de la tarda, a càrrec de la doctora Ana Fernández amb el títol Salvador Alavedra: Música i tras. El Museu de Terrassa estrena la mostra Terrassa: Escultures públiques, es pot veure a través d'Internet i vol divulgar entre els ciutadans el patrimoni escultòric que es pot trobar a la nostra ciutat. El Museu de Terrassa ha estrenat una nova exposició virtual dedicada a les escultures públiques. Amb aquesta mostra, que es pot veure a l'adreça www.terrassa.cat barra exposicionsvirtualsmuseu, l'Ajuntament pretén divulgar entre la ciutadania el patrimoni escultòric que es pot trobar a parcs, places i altres espais públics de la ciutat i que inclou obres d'èpoques i estils molt diversos. Aquesta és la quarta exposició virtual del Museu de Terrassa que s'afegeix a l'arriuada del 62 de Terrassa, Terrassa Institut, inspira i una història de rajoles. A diferència de les altres tres, que van tenir inicialment una versió física, aquesta exposició s'ha creat expressament en forma virtual. El punt de partida de la mostra és el llibre del mateix títol, editat pel Consistori el 2002, que incorporava 38 escultures del moment, més una en elaboració i tres de desaparegudes. La mostra virtual, que constitueix una actualització d'aquest llibre, aplega informació i fotografies de 47 escultures. La pantalla principal de l'exposició és un plànol de la ciutat on es marca la localització de les diferents escultures i un seguit de fitxes en miniatura de totes les peces. Per l'elaboració de la mostra Terrassa Escultures Públiques, el museu ha comptat amb la col·laboració del Servei de Sistemes d'Informació Territorial i Població de l'Ajuntament de Terrassa, que ha actualitzat la informació existent sobre les escultures ubicades en espais públics. Arriba ja el moment del comiat. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres un dia més. Poden seguir l'actualitat al llarg del dia a través de la programació de Canal Terrassa per la ràdio municipal i també per internet. Bona tarda.